res que li pugui sortir una bactèria, un bichito, res. O sigui, la Neix està en perfectes condicions i deu ser la reina del més enllà. No som marineres, no, Sara reina, que jo sóc el fill del rei de l'Inglaterra, de l'Inglaterra. Era la col·lecció que Lluís Plandiura, l'industrial barceloní, amb molts diners, li havia anat regalant a una amiga que es deia Victoria González, que era andalusa i que era artista i passava temporades a Barcelona, doncs amb tot aquest ambient dels modernistes de l'època. Tirant confeti, carmels, veus una miqueta de festa, no? Amb aquesta imatge. Ara avui en dia aquí es fan petites guerres, sí que tothom acaba anant a les escoles, o sigui, una cosa històrica, però la passada és on es fa avui actualment.